Ja estan en vigor les mesures d'aplicació de l'article 155 aprovades al Consell de Ministres i que s'han publicat al Butlletí Oficial de l'Estat. Soraya Sáenz de Santamaría assumeix la majoria de competències corresponents al president i al vicepresident de la Generalitat, que ja han estat cessats, juntament amb el seu equip. Esther Matutes, bon dia, endavant. Bon dia, Virginia. Doncs, de fet, ja s'han produït les primeres reunions per mirar de coordinar aquestes mesures que s'hauran d'aplicar a Catalunya. Reunions com la que s'ha celebrat avui de matí aquí en aquest Ministeri per les Administracions Territorials, que està presidida per el secretari d'Estat d'Administracions Territorials, Roberto Bermúdez de Castro. Qui ja ha donat les primeres passes ha estat el Ministeri de l'Interior. L'actual secretari general tècnic d'Interior, Juan Antonio Puigcerver, assumirà la Secretaria General d'Interior de Catalunya. Destaca el Ministeri de l'Interior, que parla català, que ha desenvolupat la major part de la seva carrera professional a Catalunya. De fet, forma part de la Junta de Seguretat Catalana i, com a curiositat, és mallorquí, nascut a Palma. Josep Lluís Trapero, el substituirà el fins ara número 2 de la policia catalana, Ferran López. Interior destaca que ha volgut fer una intervenció mínima a la Conselleria d'Interior de Catalunya. El Butlletí Oficial de l'Estat publica el cessament de Carles Puigdemont com a president de la Generalitat i la de tot el seu govern. Les funcions passen totes en mans de l'executiu central. Seran los ministerios correspondientes a las competencias de cada conselleria. En un altre decret publicat avui de matí es desenvolupen les funcions de cada departament. La sorpresa és que Rajoy delega en Soraya Sáenz de Santamaría totes les tasques que havia manllevat de la presidència de la Generalitat. Abans, però, tot i tenir un termini de 6 mesos per fer-ho, va executar a l'instant la potestat de convocar eleccions catalanes. He disuelto el Parlamento de Cataluña y que el próximo 21 de diciembre se celebrarán elecciones autonómicas en esa comunidad autónoma. El Parlament de Catalunya estarà sota la supervisió de la Moncloa. No pot convocar cap ple d'investidura pel seu compte. Deixarà de controlar la tasca de govern. La farà el Senat a l'equip de Rajoy i no podrà tramitar cap text legislatiu que no tingui l'aprovació de Madrid, que s'ho podrà rumiar durant un mes. Els comptes catalans segueixen sota supervisió ministerial, que, a més, es vigilarà que tant els ingressos com els fons transferits a Catalunya no es destinin a res vinculat amb el procés secessionista. Les competències en seguretat són en mans d'Interior, que avui, per sorpresa, ha decretat la destitució del cap dels Mossos, Josep Lluís Trapero. Zoido argumenta via Twitter que ho fa per la situació judicial de Trapero. En tot cas, el Ministeri durà les rendes absolutes sobre els Mossos, fins i tot es guarda la potestat de substituir-los per membres de cossos i forces de seguretat de l'Estat. Tots els funcionaris hauran de complir les directrius. Si no, es poden veure sancionats administrativament per la via ràpida. Un fet que no els eximirà de la possibilitat que també els exigeixin responsabilitats penals. Doncs les eleccions a Catalunya, com acabem de sentir, es celebraran el dia 21 de desembre. Els partits catalans tenen des d'ara 3 setmanes per elaborar les seves llistes, per designar els seus candidats. La campanya electoral començarà el dia 5, durarà fins al dia 19. El 20 serà la jornada de reflexió prèvia a la jornada de votacions. Es dona la circumstància que aquestes eleccions catalanes es celebraran en dijous i no en diumenge, com és habitual. Rajoy ja va dir ahir en el Senat que els volia convocar el més prest possible i es dona la circumstància que el diumenge següent és la nit de Nadal i l'altre és la nit de Cap d'Any. Bé, i d'altra banda, està previst que demà, passat demà, la Fiscalia presenti una querella per rebel·lió contra el govern de Catalunya i contra els membres de la mesa del Parlament que han donat suport a la tramitació de la declaració d'independència. La presentarà davant del Tribunal Suprem i no davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, com estava previst en un principi. La Fiscalia General tenia ja preparada aquesta querella, estava un poc pendent dels esdeveniments que es produïssin per presentar-la. Està previst, com dèiem, que sigui dilluns. El delicte de rebel·lió preveu penes d'entre 15 i 25 anys de presó. Bé, i molt a prop d'aquí, a uns metres d'aquí, a la plaça de Colom, hem vist una manifestació en favor de la unitat d'Espanya, hem vist moltes banderes, hem sentit crits de Puigdemont a presó i de les opinions que han recollit. Hi ha molta gent que ens diu que Mariano Rajoy ha fet curt en les mesures que vol aplicar a Catalunya.
que cese la impunidad. No basta con el artículo 155, unas elecciones autonómicas en 2 meses no resuelven el problema, que es de fondo, y hay que empezar a resolverlo aplicando el Código Penal a rajatabla y restableciendo la legalidad en Cataluña al precio que sea y haciendo que el Estado recupere las funciones esenciales de un Estado. Por defender España, por defender la Constitución y porque no queremos dejarnos tomar el pelo con esta tregua trampa de Rajoy. Por la unidad de España, eso está clarísimo. Y a ver si es posible que los catalanes no se salgan con la suya. Yo soy de Barcelona y he visto durante muchos años cómo los secesionistas han querido quitarme mi país. Y aquí vengo a defenderme.